Caixa Ontinyent ha fet balanç de l'any passat pel que fa a l'obra social, un any en què va augmentar en un 15% la inversió, amb un total de 832.000 euros, beneficiant a 250.000 persones. Les diferents iniciatives posades en marxa han possibilitat el desenvolupament de 261 activitats en les comarques centrals valencianes, en col·laboració amb 170 col·lectius, la qual cosa ha permès el manteniment de 199 llocs de treball estables i directes. La inversió realitzada s'ha dividit en tres grans línies d'actuació: el manteniment dels 25 centres implantats en 13 localitats, la recerca i divulgació de temes autòctons a través de publicacions, amb un fons editorial composat per 104 llibres i 43 discos, i la col·laboració amb 170 col·lectius. Per enguany es preveu una continuïtat en esta línia, amb més èmfasi en les actuacions educatives, especialment pel que fa a la innovació i emprenedorisme associats a la formació universitària. També es potencia l'activitat assistencial amb la disposició de nous immobles per a la futura ampliació del Centre de Rehabilitació i Integració Social d'Ontinyent i aportació de nous recursos en diferents localitats. L'obra social de Caixa Ontinyent és un dels principals objectius fundacionals, a través del qual es reverteixen els beneficis a la societat, contribuint a millorar el benestar de tots.